El sènior d'handbol femení ha disputat el 6è partit de Lliga per lluitar pel títol contra el 9è classificat, l'handbol Gavà. El club local ha guanyat amb un resultat de 29-20 i actualment l'equip cardedeuenc es troba en quarta posició. Bueno, havíem estat una mica el que era més o menys l'equip al que ens enfrontàvem i era més començar l'atac cap al centre per obrir cap als exteriors perquè tenien les tres bastant fortes i les dues sempre pujaven a tallar i molt poques copes a l'ajuda. Al principi de costat volíem començar en el centre i acabar al centre, però a mesura que hem anat passant el partit hem canviat la defensa de 5-1 a 6-0, que també ens ha ajudat bastant, hem pogut anar variant aquests errors. A nivell de sentiments, no? Si hem de parlar d'això, l'arbitratge va estar bé, però sí que és veritat que, degut potser a la falta d'experiència de l'equip rival a anar a les ajudes, considero que han hagut bastantes empentes fora de context, que bueno, es veuen reflexades amb l'arbitratge i la vermella que ha sortit al final. La primera part de l'enfrontament ha estat molt igualada entre els dos equips, arribant al descans amb una diferència de 2 gols a favor del club Handbol Cardedeu. Arribant a la meitat de la segona part, l'equip local ha aconseguit una distància significativa en el marcador, aconseguint així la victòria. Bé, a la primera part potser anàvem amb un ritme una miqueta més tranquil i en el moment en què ens hem enxufat i hem fet un canvi de ritme és quan s'ha notat realment això que et deia, el nostre joc de córrer, fer contragols, defensar, que la Olga pari, així que ha sigut quan ens hem trobat còmodes, quan hem fet el nostre joc i realment ha sigut quan hem trencat el partit i ens hem endut els 2 punts. L'any passat vam baixar i aquest any l'objectiu és pujar de categoria, així que de moment estem a la fase d'ascens, com et deia, depenem de nosaltres mateixes, o sigui, de moment la valoració és superpositiva. El pròxim partit del sènior d'handbol femení serà contra l'handbol La Garriga.